senyor Reyes parlava de, del pla director urbanístic del Pla de l'Estany, que feia referència a que s'havia de protegir els horts, els recs i el patrimoni, i per què amb aquesta proposta que es porta a aprovació, s'ha portat a aprovació, no es protegeixen més, més o menys, és el que ha dit, més, més patrimoni o més, més horts o més recs. Jo només puc recordar que el pla director urbanístic del Pla de l'Estany el que ens està dient, el que ens està dient és que la part del sota monestir i, la, i Banyoles en concret és la, allà on hi ha d'haver el futur creixement urbanístic de la comarca, si n'hi ha d'haver, si n'hi ha d'haver. Llavors, el pla director urbanístic ens està dient, i és el que recollia la modificació, que aquesta zona d'aquí ha de créixer, però ordenadament. I el propi pla director ens diu, aquest creixement ordenat o urbanitzat ha d'incorporar una sèrie de condicionants, i són els que diu el pla director, és la preservació i incorporació dels valors ambientals propis d'aquest àmbit, hortes, xarxa de recs, aire canaleta, mantenir la visual del monestir, reservar un àmbit de protecció i espais lliures al llarg de la Riera Canaleta, manteniment i posta en valor del patrimoni arquitectònic existent, adequació de les edificabilitats, densitats i usos a les característiques del seu entorn, i en especial del nucli antic, diversificació i mixtificació d'usos, i adequació de l'ordenació i edificació a criteris d'eficiència energètica i ecològica urbana i ecologia urbana. Això és bàsicament el que deia el pla director i el que s'ha intentat fer amb aquesta modificació.